L'atur a la nostra comunitat aquest mes de febrer, segons dades del Ministeri de Treball. Quan al conjunt d'Espanya el volum total d'aturats és de 3.246.047, la xifra més baixa en un mes de febrer des de l'any 2008, ara mateix aquí a les Balears hi ha 57.565 persones a les llistes del SOIP. Això suposa que des del gener d'enguany la borsa de l'atur ha davallat quasi un 5,5% amb 3.229 aturats manco i amb 560 persones manco respecte del mes de febrer de l'any passat. Les Balears, per tant, tornen a liderar la caiguda mensual de l'atur al mes de febrer. Per sectors, la major part dels aturats que hi ha aquí a les illes provenen del sector serveis, amb més de 47.000 aturats, seguits del de la construcció. I pel que fa a les dades de l'afiliació, ara mateix hi ha un total de 441.667 afiliats a la Seguretat Social. De gener a febrer d'enguany, la Seguretat Social ha guanyat 12.655 afiliats i la variació anual també és positiva, amb quasi un 3% més d'afiliats i 7.842 cotitzants més a dins la borsa de la Seguretat Social dins la nostra comunitat balear. El govern considera que les xifres són positives, destaca que a punt de començar la temporada turística ha augmentat un 7% la crida dels treballadors fixos discontinus i els sindicats veuen que, tot i la reducció de l'atur, la que van de veure, la creació d'ocupació perd impuls. Què diu la patronal CAEP? Idoi demana cautela a les administracions per no perjudicar l'economia en un moment d'alentiment del mercat laboral. Hemos notado un aumento de los llamamientos a los trabajadores fijos discontinuos y una reducción del paro tanto en términos interanuales como mensuales. Por tanto, unos datos de febrero positivos. Trobem que aquesta milloria és molt petita perquè per Comissions Obreres hi ha una situació de saturació del nostre mercat laboral i no pot absorbir i generar, per tant, més llocs de feina. Que les administracions tengan cautela a la hora de tomar decisiones porque pueden perjudicar a las empresas la creación de empleo, sobre todo a los nuevos ciudadanos, poniendo nuevos impuestos como el del transporte aéreo, que esto grava a todos los ciudadanos de Baleares.